FARP sigue dando pasos decididos en la creación de una comunidad energética local. El proceso de participación ciudadana avanza con el fin de constituir un proyecto que vea la luz en los próximos meses. L'objectiu és que d'ací a juny del 2024 no només tinguem feta la instal·lació fotovoltaica en el col·legi, sinó que a més estigui aquesta associació constituïda i d'alguna forma començant a mobilitzar a la ciutadania per a transformar el FARP en un poble que siga autosuficient energèticament. I aquest és l'objectiu final que hauríem de tindre. Desde el ayuntamiento valoran positivamente la creación de una asociación a la hora de distribuir la energía entre los vecinos participantes del proyecto. Formar una associació i que l'Ajuntament cedirà els 15 quilowatts que van per a la comunitat energètica local, a banda dels 15 que n'hi ha per autoconsum del col·le, que aquests 15 se cediren a l'associació. I l'associació ja s'encarregaria, faria uns estatuts i una manera de repartir l'energia entre ells i després compensaria a l'Ajuntament. És una bona oportunitat per a democratitzar la producció d'energia elèctrica, perquè fins ara la tenen les grans multinacionals i molt la venen al preu que ells volen i conforme volen, entonces és una bona oportunitat que tenim ara per produir-la nosaltres mateixos i ser propietaris de la llum que consumim. La segunda sesión para avanzar en la creación de la comunidad energética se ha centrado en una jornada de consulta con el mercado, en la que las empresas interesadas han podido proponer fórmulas innovadoras para poner en marcha la instalación fotovoltaica. Que marca una diferència respecte a lo que és una licitació convencional que van a preu i ja està, saps? Així te permeteix un poc expressar més l'experiència que tinga o trajectòria de la teva empresa a l'hora de fer una valoració. Entonces està bé que l'administració este tipus de coses les promova. Y hemos convocado a empresas bien instaladores, ingenierías, proveedores de la zona a hacer un contraste respecto al proyecto que el ayuntamiento tiene en mente de autoconsumo colectivo y el establecimiento de una comunidad energética y qué soluciones innovadoras hay en el mercado para dar respuesta a estas necesidades, ¿no? En la puesta en marcha de esta comunidad energética cabe destacar el asesoramiento que se está realizando desde la Universitat Politécnica de València. Des de lo que constitueix el propi sistemes fotovoltaics, com altres novetats, com són, per exemple, les piles de combustible, xicotells productes eòlics, etc., però també acumuladors d'energia, gestió d'eixa producció d'energia perquè tots els membres de la comunitat tinguin uns coeficients que es permeta distribuir correctament l'energia que es produeix. La idea es que la creación de esta comunidad energética, pionera en la Ribera, sea un referente para la ciudadanía, pero también para la empresa. Els productes que se vagin a posar en funcionament, siga i com se distribuïsga, aquesta energia, com se produïsga, etc., pues evidentment va poder replicar-se en el mateix poble i en altres pobles de la Ribera, que és el més important.